L'Ontinyent necessitava la victòria per a poder mantindre la tercera plaça i ho ha aconseguit. Ha superat per 2-0 el Sant Andreu, el campió del tercer grup. Els gols han arribat en la segona part. L'1-0 d'este penal de Rueda sobre Centella que Rubio s'ha encarregat de transformar el 1-0. Ja en els últims minuts de partit ha arribat el definitiu 2-0 de Fran Moreno, centrada de Quiquín per la dreta i Fran Moreno que ja en planxa per a fer el segon. L'Ontinyent demà coneixerà el rival que eixirà entre Palència, Guadalajara i Real Jaén. Volíem guanyar per quedar tercers perquè pensem que sempre té alguna avantatge, no? El que queda tercer és teòricament superior al que queda quart, encara que a l'hora de la veritat és el sorteig el que mana i tindrem més sort o menys, no? Però bé, jo crec que hem afrontat el partit, els dos últims partits hem afrontat pensant que era un partit de promoció, donant descans també a la gent que pensaven que necessitava descans, però volien competir.